nit a tots. Gràcies als que sou a casa. Nova jornada de crítica de tele des de la tele, Barcelona Televisió, Tele Monegal, i aquí, en el plató, en directe, un selecte grup d'amics, de veïns, eh? També de passejants que passen per aquí i entren, com podeu entrar qualsevol de vosaltres. Venen dels barris del Clot, de Bellvitge, de Sant Antoni, del Guinardó, de Gràcia, del barri de Sant Martí, i també venen de Vegas, de Gavà, de Caldetes i de Mataró. Gràcies a tots els que heu vingut, gràcies als que sou a casa. Comencem el repàs de la setmana televisiva. No sé si ho sabíeu, si us havíeu assabentat, però sembla ser que la selecció espanyola de futbol ha guanyat l'Eurocopa. Eh? Bé, pels que no ho sapigueu, portem nosaltres ja un mes des del dia, crec que va començar això el dia 7, Portem un mes els de 4, una cosa inenarrable, eh? és a dir, tota la cadena, esclar, com que tenen l'exclusiva, doncs un, ja ho vam parlar fa dies enrere, aquí mateix, de l'excitació de la cadena, una cosa extraordinària, índex d'audiència del 70 i del 80%, amb una cadena de més que acaba de néixer, com aquella que diu, 4 no? i la sexta són els dos caganius de l'espectre Eh, ràdio televisiu del país. Bé, doncs, índex d'audiències brutals i... A veure, eh, la victòria va ser el diumenge a la nit, el partit va ser el diumenge a la nit, i, esclar, totes les imatges, tot el que venia de Viena, del camp aquest de futbol que hi ha allà, tot era propietat de quatre. No hi havia ningú de les altres cadenes que s'havien de repartir, una audiència minúscula, si 4 tenia el 80%, les altres, totes les de més, s'havien de repartir el 20%, el 20%. Ningú tenia imatges i, esclar, què va passar? Doncs que van esperar el dilluns, ahir, i a l'arribar les esquadres de gladiadors, eh? aquesta nova aristocràcia, del món de l'aristocràcia, la, de, de la societat en general, que són els jugadors de futbol, amb el seu entrenador al capdavant, això ja era de domini públic, perquè es traven arribant a la ciutat de Madrid, amb els autocars, eh, i per allà, per l'avenida de la Castellana. Clar, això ja no era exclusiva de quatre. Bé, i allà es van plantar els informatius. Nosaltres vam anar als informatius, Ei eh, vam estar mirant, Antena 3, Tele 5, Televisió Espanyola, 4, La Sexta... És a dir, totes les teles del gran hipòdrom estatal... Dic, bueno, dic, quan acaben els informatius, també ens donaran, ahir era dilluns, eh? també ens donaran una ullada del que ha passat al món. Res, ni piu. Endavant. <totip> Los campeones de Europa ya están en casa, a las 8 menos 20 de la tarde han llegado al aeropuerto de Barajas. Han sido 44 años de espera que hoy culminan con un baño de masas. A ah, por el Mundial, eso es lo que está también la gente coreando. A ah, por claro, el Mundial, eh, aquí es lo, no nos conformamos. Eso es lo, lo malo o lo bueno de ganar un título, que la gente no se conforma ya, ya están pensando en el próximo. Yo no sé si esta va a ser seguramente la mayor celebración en la historia de este país. La Copa de Europa de Selecciones Nacionales de Fútbol ya está en Madrid. Hola, ¿qué tal? Buenas tardes, Pedro. Pues eh, yo estoy absolutamente emocionado. Fíjate, ya no está esa plaza de Emilio Castelar con la gente que se le quiere subir encima al autobús ya para tocarles, ya directamente no para gritarles, para darles su cariño, sino para tocarles, como si fueran santones, en realidad lo son. Las 8 y 54 minutos son imágenes en directo del recorrido que la selección española está... haciendo hasta llegar a la madrileña Plaza de Colón. La expectación es enorme, se me hace muy complicado recordar un ambiente similar y mira que hemos vivido también muchas de las celebraciones que se han sucedido no solo en Madrid. Ho heu vist? Telecinco, Antena 3, La Sexta, 4, tota la televisió espanyola. La nit del dilluns no hi va haver programes informatius. És a dir, ens van vendre com a Telediario, com a la Sexta Notícies, com a Notícies Telecinco, com a informatius... Ens van vendre els informatius i en realitat ens van fer única i exclusivament el seguiment de l'entrada dels gladiadors triomfals que arribaven de Viena. Ens havíem de refugiar aquí a Catalunya a TV3, també a Barcelona Televisió, i a altres comunitats autònomes, suposo, a les cadenes autonòmiques. Però les cadenes generalistes, aquell dia, aquella nit, la nit del dilluns, no van fer, a cap dels informatius, van fer això, informatius. Es van dedicar només tots els presentadors allà, a la castellana, eh, explicant l'arribada tremenda. A veure, tot això neix de l'excitació d'una cadena tenint l'exclusiva, que és 4, Um, hi ha dos moments, dos pinzellades, fem una mica de recordatori de com s'ha anat escalfant tota aquesta victòria, no com s'ha anat escalfant futbolísticament, sinó mediàticament, és a dir, televisivament. Recordeu que dies enrere va arribar un moment que el president del govern, José Luis Rodríguez Zapatero, va reconèixer en una cèlebre roda de premsa, no fa gaire, fa poc, fa pocs dies, que, que sí, que finalment a Espanya hi havia una crisi econòmica. Feia dies que ho deia tothom. El president de la, del govern deia que no. I finalment va fer aquella cèlebre roda de premsa en què diu, sí senyors, estem ficats en eh, una, allò que diuen, en una turbulència econòmica i estem en una crisi brutal. Bé, nosaltres ràpidament ens en van emmenar en l'informatiu d'autor per excel·lència que s'està fent, que és el de l'Iñaki Gabilondo, Eh, que nosaltres el seguim amb molta atenció i molta devoció, estic parlant de 4 i a veure el Gabilondo com toca aquest tema, perquè ens va dir que connectaria directament amb el president del govern. Hombre, el dia que diu que sí, que hi ha crisi, que el país està sota mínims, com altres països d'Europa, però que el president no reconeix, el Gabilondo connecta amb ell en directe, i vam dir, aquí hi haurà una entrevista sensacional. Endavant. Saludamos a Iker Casillas y a Luis Argonés. Y un saludo, presidente. Buenas noches, señor Zapatero. Buenas noches. Ahí los tiene. Les puede felicitar y preguntar lo que quiera. En nombre de todos los ciudadanos de este país. Dos palabras para arrancar. Felicidades y muchísimas gracias. ¿En qué circunstancias vio usted el partido ayer? ¿Con patatas fritas y cervecita y solo? ¿Con amigos, con la familia? ¿Cómo estaba usted viendo el partido? No, vi, con, con, vi el partido con mi mujer y con mis hijas. Que estuvimos con un grado de, de tensión impresionante y sí, tomé, quiero recordar, una Coca-Cola. El fútbol nos ha deparado una alegría, una pequeña, en fin, digamos, consuelo en momentos de perturbación económica. ¿Verdad, presidente? Sí, lo creo que podemos, podemos llegar a la final y ganar esta Eurocopa. Y por supuesto que vamos a poder superar las dificultades económicas que tenemos en este momento. Este país puede, la España moderna puede y lo vamos a hacer. La data era significativa. Repeteixo, era el dia que el Zapatero reconeix que efectivament Espanya ha entrat en l'espiral de debacle econòmica, que, que està, d'alguna manera, fent un terratrèmol a nivell mundial, europeu també, i ho reconeix, i era el dia que el Gabilondo ens havia advertit, serveis de 4, de que connectarien a la nit amb el president del govern. I li pregunta per les patatites, i envia vostè el partidor amb les patatites i unes aceitunes, quizà una cervecita, i, i allà té, a més, el Luis aragonès, també amb un altre... Un Home, mm, esperàvem una altra cosa del Gabilondo. Eh? Ja sé que, a més, no era el dia de la final, eh? això era els partits anteriors. Bé, més pinzellades de 4. Arriba un moment que fixeu vos en tots els programes, tots amb la samarreta, fins aquest del supermodelo, us van passar fa dues setmanes que pobres criatures fins a la nit somien amb, amb la Copa d'Europa i es posen a cridar, hi ha una que és un àmbula i va cridant Arriba Espanya! Viva Espanya, pobreta! Una que és un àmbula i que, esclar, està tan excitada perquè els exciten tots els programes, el Wyoming, tot... perdó, el Wyoming és de la sexta, d'aquest en parlarem després. Tots els programes, excitació, Arriba un moment que a 4 se, se li acaben els temes. I diu, a on podríem anar a fer allò que diuen, eh? El Manolo el del Bombo, com si fóssim informativament parlant. Se'n van a la cuirassada Brunete. Alerta amb la cuirassada Brunete, que és la cuirassada més acuirassada de totes les acuirassades que s'estan fent i desfent en aquest país. És aquella que volia mobilitzar el Milans del Bosc el dia del 23-F. És aquell assentament militar tremendo, amb unes màquines brutals i uns canons que posen la pell de gallina, que està a 40 quilòmetres de Madrid. Allà se'n van i... Podemos! Endavant! Tremendo, lo de 4, eh? Vam mobilitzar hasta la cuirassada Brunete. Nosaltres, a casa, quan vam veure això, sobretot el Pepito, va dir, és impossible que perdem. Si han mobilitzat a la Brunete, aquí ni alemanys, ni italians, ni turcs, amb la Brunete, Brunete no podran. I, efectivament. Continuem. Uns altres pinzellades de tipus informatiu. Mireu, aquests xicots que juguen, la majoria, el 99,9% d'ells, ja són l'alta aristocràcia del futbol, amb certa mida l'alta aristocràcia de la societat, tots porten uns cotxassos impressionants, com és lògic, tenen uns ingressos fabulosos i formen part i són gent intel·ligent. Eh? Tots ells es protegeixen a nivell privat, que és el que han de fer. Les càmeres, naturalment, amb aquest sobretot els 11 o 12 o 13 que jugaven més, són 22 o 23 els seleccionats, però els 12 o 13 o 14. Doncs, les càmeres intenten els programes entrar a com viuen, a on viuen, com és casa seva, tots es protegeixen, però les cadenes han trobat dos punts febles. Un és la família del aquest que es diu Guiza és una família d'extracció molt humil que encara no ha après la tàctica de la protecció personal i es fiquen a dintre de la seva vida. Uh, Mireu-la, endavant. Pepi, la madre de Huiza, ¿cómo estamos? Hoy Pepi es el gran día. Sí, estamos, muy, vamos, estamos aquí esperando que el partido y muy nerviosa. Aquí el partido, estamos aquí metidos 17 personas, yo incluido. Aquí la madre, tenemos a tres tías, eh, dos hermanas, tres sobrinas, el resto todavía me los tengo que aprender. ¿Qué es todo esto que tienes aquí al lado de la televisión? Este es el, el Cristo de la Aspiración, este es Juanillo y la, y la Bien del Valle, que le dicen el, el Cristo de los Gitanos, que nos lleva él a la Espinillera. La patente de este gesto la tiene en propiedad la familia Guiza. Su mamá lloró como una magdalena en cuanto vio al niño por la tele. Emocionada. Tenía que me a dos, pero metió uno. Bueno, pero ha dimutado Es que es lo que quería. Ni el abanico le quitaba el sofoco a la buena mujer. Sus manos estaban ocupadas la mayor parte del tiempo. ¡Ale, ale! La Guiza Family estaba desatada. ¡Ale! És bonic i a la vegada és pintoresc i sobretot és un punt de reflexió. A veure, les cadenes, us repetia abans, a on tenen ganes d'anar? A la casa del Puyol, a la casa de l'Iker Casillas, a la casa del Xavi... Però, esclar, estem parlant de grans gladiadors que estan acostumats a bregar amb la premsa i saben protegir-se, saben protegir la seva intimitat. Han anat a buscar el punt més feble. Eh? La família és d'extracció social potser més humil de tot el grup que estan avui que conforma la selecció espanyola eh? i allà han pogut penetrar les càmeres de diverses cadenes, com heu vist amb els diferents talls d'aquest tall. El Casillas dèiem, eh, coneixeu la casa del Casillas? Com viu? Si té piscina, si viu, si viu en habitació amb llit de matrimoni, si té bany amb tres lavabos seguits una darrere l'altra, si té dutxes coseses, si té saunes, si té iacuts... Eh que no ho sabeu? no s'ha vist, es protegeixen. No obstant, les càmeres, que són molt llestes, les cadenes, els programes, van trobar el forat, la porta del darrere, en un poble que es diu Nava la Cruz. Què hi ha a Nava la Cruz? La padrina del Casillas. Una senyora desprotegida que viu amb la seva amb una cosina seva, que és la tieta del Casillas, que també té més anys que Matusolena, amb tots els respectes a totes dues, i allà es fiquen les càmeres i a disfrutar, els cameràmens. Endavant. Hola. Hola, hola. És usted la abuela d'Iker Casillas? Sí. Com és Iker, amb sua abuela? Hombre, encantado, conmigo encantado. Mm -hmm. ¿Usted, ¿Usted le da algún consejo alguna yo, vez? Yo le tengo dicho, Iker, tú no te apartes de la portería, hijo mío. Porque cuando te apartas de la portería es cuando te meten un gol. Fotos de Iker, aquí vemos de cuando él era pequeño. Sí. Y, y a mí me gustaría a su abuela que cerrara un momentito los ojos. Imagínese que Iker entra por la puerta y estos carrillos son los de Iker. ¿Qué le haría? Aquí... ¡Ay! <risa> <risa> Con arroz bonito, con tomate, el caldereta, tro... Hemos vuelto al pueblo del de... portero de todos los españoles. Yo te he llamado para que vengas a aprender, a hacer las rosquillas. ¿Podríamos hacer rosquillas para todo el equipo de la selección? Pues no, claro que sí, ahí está para el entrenador. Mm, sí. Se me ha dado bien, ¿no? Espérate. te va? No, ah, claro que me va. Antes tienes que ir a fregar aquí. Mm. Muchas gracias, migas. De Adiós, adiós y que, que sus asienten la rosquilla bien. Que se us asienten les rosquilles bien, és una bona dona, l'àvia del Casillas, i gènua. Han trobat que viu allà en un poble perdut de la mà de Déu, amb la seva cosina, que és tan gran com ella, i allà hi han anat, heu vist els talls que us hem posat, eh? allà hi han anat amb l'àvia del Casillas, Televisió Espanyola, la 1, Telecinco està passant i Zona 4 de 4. És a dir, tres canals allà han penetrat i ell els hi ha obert eh, les portes i ja han acabat fent rosquilles. A veure, i mentrestant, tota aquesta excitació a 4, la sexta, la cadena de Mediapro, eh? l'home que en teoria té els drets de tot, el senyor Roures, i no obstant se li ha escapat l'Eurocopa. Eh? Tremendo. Què anava fent la Sexta? Home, doncs paciència i imaginació. Tenim el cas estimable del Buenafuente, que va demanar en el seu programa de la Sexta de la matinada, diu, home, diu, va trucar a quatre, diu, deixeu-me unes imatges del partit, que no costa res, home, passaré res, eh, passaré 20 segons. No els hi deixen i llavors s'ha d'inventar alguna cosa per fer veure que també la Sexta hi ha ja esport. Mireu, per favor, endavant. He llamado a cuatro para ver si nos cedían los derechos y me han dicho cuatro palabras. A tomar por y otra que no me acuerdo. Pero no pasa nada. He hecho el resumen con imágenes del último europeo que emitió la sexta. Rompe la iniesta, rompe la iniesta. Rompe iniesta, la quiero ponerla por la segunda Ha llegado el momento de nuestro repaso a la Eurocopa. España va a ganar. Por fin la selección ha roto el maleficio de los cuartos de final. Eh, eh, Beatriz, sé rigurosa. La selección no ha roto ningún maleficio. Lo hemos roto todos los que hemos confiado en ella desde el principio. Me he bajado los pantalones. pero para demostrar que yo siempre fui con España. El paper de la sexta, el paper de la sexta, deien, per un costat Bonafuente vol imatges de futbol i acaba posant, diu, de l'últim campionat que tenemos, que és de bàsquet. Això sí, agafa el so de la ràdio, eh?, del partit de futbol. Però les imatges són de bàsquet. I per l'altra banda, també l'altre programa de la Sexta, de l'Intermedio, del Wyoming, que fins, ja us recordeu, que temps enrere, setmanes enrere, us havíem dit que ell, ell estava fent recolzament, recolzava a Portugal, com que Portugal ja va ser eliminada, ara fa la pamema dient me bajo los pantalones. I es veu que efectivament, íntimament, portava els colors d'Espanya en els calçotets. Bé, coses de la sexta per intentar apaivagar el drama de no tenir eh, ni allò que diuen ni un bri d'audiència. Canviem de registre. Hi ha hagut una altra notícia fonamental aquesta setmana, a part d'això de l'Eurocopa, de, de que ha sigut el casament de la Belén Esteban. Això també es parin màquines i alerta perquè ha sigut tremend. Ha sigut trement, ha sigut una boda, eh? Ni, ni, ni el reiniero i la Grace Kelly, ni, ni, res, ni res similar. Mirada de Telemonegal. A on treballa aquesta senyora? Belén Esteban. Forma part de l'escuderia de criatures tertulianes, cotilles, que surten cada de matí en els essencials Anna Rosa, de Anna Rosa Quintana, a Telecinco. I, efectivament, nosaltres hem fet eh, un seguiment i el dia exacte que es casava al dematí les càmeres d'Essenciales Ana Rosa, Ana Rosa Quintana, Telecinco, les mañanes, anaven a casa de la Belén i, i la fotografiaven a la porta, por, a, a dalt també a la finestra, a tothom, a la peluquera, a la, a la de les flors... En fi, una cosa sensacional, un massatge. Endavant. Hace un momentito Belén se ha asomado a decirnos sola, claro, ah, está la pobre súper nerviosa. Espérate que se asoma, se asoma, mira, ahí la tenemos. Saluda a Belén, que ¿Belén? estás en directo, está con Andrea. Está? No la veo. <laughs> se ha vuelto a esconder otra vez. Ahora, ahora, ahí está. Ahí, ahí ¿la está? veis? <laughs> Saluda. Hola. como a todas las novias, a Belén le hemos dejado las uñas bien cortitas, la pedicura perfecta. Eh, la hemos hecho el colorcito, la hemos puesto las mechas. Aquí, como la queremos tanto, pues hemos intentado dejarla lo más guapa posible. Belén Esteban, encargado, del ramo de novia, aquí en Flores la Azucena, va a quedar muy bonito. Es para una princesa como ella. Por fin hemos encontrado a don Jesús, el cura que mañana casa a Belén Esteban. ¿Es usted un hombre muy solicitado estos días, don Jesús? Sí, estos días sí. está Miguel Ángel Nicolás? Bueno, bueno, estaba yo pensando. ¿Dónde está? en San Blas. Hola, ¿no? sí. muy buenos días, pues estamos aquí oh. en casa. Bueno, estamos con la, estamos con la novia. Eh, Belén, nada, no lo más importante. Arriba. Hija, que empiezas una, no empiezas no sé una nueva etapa altra altra de tu vida y que seas muy feliz. Heu vist quin treball més carinyós? Eh? A casa, la peluquera, la de les flors, inclús la fan baixar amb ella, que ella accepta baixar d'aquesta manera que encara no està ni pintada ni res, eh? i les paraules de l'Anna Rosa Quintana, que seas muy feliz, es tu día. Bé, això passava al dematí, Telecinco. Anem a la nit, Antena 3, ¿dónde estás, corazón? Ah, allà també diuen, bueno, aquesta que encara que treballa a Telecinco, a les mañanes de Telecinco, nosaltres ens hem d'enganxar amb aquesta boda, perquè això porta moltíssima audiència. Diu, bueno, diu, però ens enganxarem, però d'una altra manera. Efectivament, allà li fan un treball diferent. No és aquest massatge que li fan a les mañanes de Telecinco. A la nit, a d'on estàs corazón, celebrant la boda, col·loquen en el plató a dos expollastres de la Belén Esteve. Dos que havien sigut nòvios d'ella i que l'havien deixat. El Dani Dijei, que és un pollastre es veu expert en discoteques, i un altre que es diu Oriol, no Oriol, Òscar eh, Lozano, exacte, Òscar Lozano. El Lo del Dani Dijei no té desperdici. fixeu vos l'intercanvi d'opinions entre els periodistes, hi ha el Marinhas, hi ha uns quants allà experts i forenses de la víscera, eh, com parlen de la Belén Esteban. Endavant. Se llevó todo el dinero que teníamos ahorrado. Com que teníamos Cuéntalo. Hablábamos de una, una anécdota que, bueno, que a mí me dolió en su momento. Que una fue, anécdota, se te llevó medio químico. Fue cuando pues pues que cuando ya nos íbamos a vivir juntos, se, se hizo una exclusiva que nos hizo chelo y, y bueno, hubo un dinero y ese dinero pues nos lo repartimos y cuando nos separamos cogió ella todo el dinero. Que de era millón y pico, ¿no? Sí, era. Como... Además, también te quitó la Play, que tengo entendido. Sí, pues... La Playstation se la quitó. O sea, se lo quedó, se lo quedó Pero todo bueno, que. eso son... Que esos son es pero... que han pasado que bueno que en su momento me, do, me dolía no, Yo lo único que he hecho relación. ha sido dejar esa relación no pero Óscar ¿Eh? también la dejó a Belén porque sí. la pobrecita mía la vais dejando por ahí es una percepción de muchas personas que incluso Jesús también piensa igual que no se casa con el hombre de su vida sino con el hombre que se ha portado bien con ella Ah, el dia que et cases, quina crueldat, eh? Tenia aquests dos pollastres allà que han sigut els teus ex i anar-te sentint. A mi se me llevo la Playstation i tota la pasta que sacamos de no sé què. L'altre que diu... No és el hombre de su vida con el que se casa. És el chico que tenia ahí i que sempre ha estado ahí i que se ha portado bien con ella, com si diguéssim, eh? El criat. No? L'altre també, que que va fotent i dient, bueno, com la vaig dejando por ahí, pobrecita mía, volguem dir, aquests dos l'han deixat. Bueno, aquest que va vestit de, del mirant no és un almirant, és del mirant de discoteca també, eh? és, és, és d'uniforme. Bé, de totes maneres, mirada de Telemonegal, una cargolada més sobre aquest tema. Una cosa és Telecinco, els dematins, massatge perquè treballa allà, una altra cosa és, do, és d'on estàs corazon, les nits, Antena 3, que no treballa a Antena 3. Però voleu la gràcia d'aquesta història. Tots dos programes són produïts tant les Los Esencials a la Rosa com el Don de Corazón per la mateixa productora. Cuarzo, propietària senyora Ana Rosa Quintana. Quina hipocresia la de la Quintana, eh? Els de matins dir-li des de la seva productora de Cuarzo de Telecinco dir-li estudia, que seas muy feliz, i a la nit, des de la seva productora de Quarzo, a d'on estàs, corazon, preparar-li aquesta eh, aquesta trampa, amb els dos expollastres que van... que van largando, que diuen allà a Madrid. Bé, aquesta és l'Anna Rosa Quintana. Continuem. Canviant de registre, l'alcalde d'Estepona. Ah, aquest és un pollastre també de cuidado, que ha sigut endreçat però, és clar, aquí la gràcia són els antecedents. L'avantatge dels arxius de la tele és clar, és que tens memòria. Després en parlarem dels arxius amb, els, amb el convidat que tenim a continuació. Però bé, ara, fixeu se aquest xicot, aquest senyor, calde d'Estepona, eh, per una sèrie de problemes, malversació, acusacions, doncs ja sembla ser que està endreçat, que està a la presó o amb una masmorra o amb un calabosso. Però la tele ha descobert que aquest home, eh, fa 16 o 17 anys enrere, eh? ja trepitjava els platós de, la, de televisió, ja volia ser famós. Endavant. Quien aparece sentado en ese taburete es el alcalde de Estepona, detenido ayer ...por presunta corrupción urbanística... ...hace 16 años participó en el concurso de Telecinco... ...Vivan los novios... ...se trataba de elegir una pareja entre tres aspirantes... ...pero como van a ver... ...él no dudó en coquetear con la propia presentadora. ¿Cuándo fue...? Soy médico, me a cuestiones de asma y alergia. Muy bien, pues fíjate que yo soy alérgica al polen, ...oye, luego hablamos. lo que tú quieras. Antonio Barrientos está a punto de declarar ante el juez... ...que lleva un caso que de momento... ...tiene al menos un punto de conexión con el Malaya... De vivan los novios a la gota malaya. És curiós, eh? Aquest home, 16 anys abans, buscava nòvia. El més tremend d'aquest home, de totes maneres. La reflexió existencial que podem fer sobre el cas d'aquest alcalde, suposo que ara hi ha exalcalde, que està endreçat amb en una masmorra, la constatació del seu fracàs més absolut és que fa 16 anys buscava nòvia i se n'anava a la tele a buscar nòvia i avui encara està solter. 16 anys després. Bé, definitori. Continuem. Uh, a veure, ara us posarem un plasma. La recordeu? Aquesta es diu Maite. Recordeu que la vam veure en el programa, aquesta foto de la dreta, aquesta noia va sortir de sobte en el programa aquell El Juego de tu vida, eh, que encara el fan, que semblava que no havia trepitjat mai un plató, una cosa virginal, era verge, televisivament parlant, deia, és la primera vegada que vull, una, una cosa, una delícia. I llavors, nosaltres també fent memòria vam dir, però sí, aquesta s'assembla molt amb aquella que fa cinc anys va sortir en el programa aquell de confiança ciega o, o una cosa sis que se'n deia, aquella espècie de puticlub que tenien, que anaven dos, un, una parella que feien veure que eren, que eren marit i muller o que eren nòvios i es tractava de posar els les banyes en el, en el nòvio. I havia anat amb aquell programa. Bé, ens escriu l'estimable Eduard de Vicente. Eduard, bona nit, gràcies per la teva comunicació. I ens diu, escolta, allò que vau descobrir d'aquella noia que es diu Maite, que efectivament sortia en els programes aquests de del Juego de tu Vida i l'altre que... que no, no, era confiança, no era confiança ciega, no era enganyo, era enganyo. El programa, bé, eren similars. Diu, escolta, em diu que torna, eh? Ha tornat a sortir com a concursant en un altre programa de tele. Home, Eduardo no fotis un altre... Diu, sí, diu, ara se, se va amb allò que se'n diu Ven a cenar conmigo. Antena 3 Televisió. Endavant. La anfitriona de hoy, martes, es Maite García, esta joven casadera. Tengo 32 años, 13 de los cuales eh, pues, he tenido a mi novio Iñaki y bueno, nos hemos decidido a dar este paso tan grande pa, pues, para formalizar nuestra unión. Maite se dirige a la casa que compartirá con su novio, una vez sean marido y mujer. Ay, espero que no se me haya olvidado nada de las compras. Y a ver cómo me sale todo. ¿Quién me mandará a mí meterme en estos verangenales, Yo que nunca he trabajado. Ni he puesto una mesa en mi vida, mamá, tú lo sabes. Pero bueno, todo sea por, por irme de, de vacaciones al Caribe. Apassionant la trajectòria d'aquesta noia. Ja, ja ho diu bé, diu, no he treballat nunca i no sé ni poner la mesa. No, evidentment, no pot haver treballat mai, perquè mireu, en el programa que t'enganyo ja li vam conèixer el nòvio. El nòvio, que ja et dic, és un element que es va caracteritzar per veure-li com li anaven creixent les banyes allà d'una manera sistemàtica, que els hi posava ella amb una habitació al costat, eh, d'alguna manera matximbrada amb un altra pollastre que la tenia. I tot això filmat. En el programa aquest, El Juego de tu vida, allà li vam conèixer la mare i la sogra, que van quedar horroritzades del que ell anava contestant, eh, les preguntes de l'Emma García i la mare i la sogra assegudes allà en el plató. I ara aquí, en el Ben Acenar conmigo, li coneixem ja el pis, la casa, la mantaleria, la, la coberteria i, i, i la vajilla, i també eh, després ens han passat el capellà, que diu que es casarà amb aquell, que suposem que és aquell d'abans d'enganyo, en fi, li coneixem tota la vida, ja fantàstic. Eh, <coughs> Pajares. Ah. Què se n'ha fet del Pajares? Aquest és un tema... Sabeu que aquí el vam tocar molt perquè les teles van estar nos matxacant. Bé, sembla que fa un mes que està ingressat en una institució clínica que l'estan tractant bé, que està cuidat, eh? que està medicat. L'altre dia el van deixar sortir. Eh? Home, una alegria, eh? pot sortir, pot anar pel carrer, pot prendre el sol. Sembla que està molt millor. I, és clar, els del programa aquest de Telecinco està passant, o l'estaven esperant. L'estaven esperant. Mireu amb quina delicadesa el van rebre. Mireu com ens van donar la notícia que al Pajares ja li havien donat un permís per sortir de la clínica i que estava molt millor. Endavant. Endavant. <fixi> Y sobre todos nosotros, ciudadanos, Pajares, anda suelto. Voy y vuelvo, yo siempre me voy y vuelvo. Ay, alegría, alegría. Ay, mira que me viene la alegría. El actor ha salido del hospital y el peligro acecha no solo abogados, vendedores de gafas y bigotes postizos. Ahora Francia e Italia también están en alerta. Y es algo así, y Berlusconi. Hoy sabremos quién demonios ha dado un permiso a Andrés Pajares y por qué. Yo ya sabré que el es el señor. Eddy está ahora. Esta tarde le está pasando, Andrés Pajares, el retorno. puta sí, madre. És allò de que ens punxen i no ens treuen sang, eh? És, és impressionant, eh? Heu vist quin treball, quin macramé, quina delicadesa? Pajares han de suelto, imatges de la pel·lícula Godzilla. Allò, les primeres que us dic, o independents d'ell, una de les dues, d'allò de quan arriba el monstru, que es veu la cara de la gent, doncs aquelles imatges de la pel·lícula. Ròtols, anda suelto, Itàlia també conmocionada, França, es veu la torre de pisa que trontolla. Bé. Clar, això ho veu el propi Pajares des de casa i diu, bueno, però, però ara que podia sortir a donar un passeig, aquest és el rebament que m'heu de fer. Bé, però això porta una enorme audiència. Per això ho toquen així. Perquè el tema Pajares, el tema Belén Esteban, tot això porta una audiència tremenda. I és clar, aquí a casa nostra què passa? Doncs tenim aquesta criatura a TV3, a Sant Joan d'Espí, que es diu Albert Om, que va estar aquí, temps enrere, que fa aquest programa que se'n diu El Club, que ha d'anar competint amb l'està passant i que ho passa malament, que cada vegada té menys audiència, que no li van bé les coses, i veu l'està passant i s'hi fixa s'hi fixa i diu hem de fer alguna cosa. I clar, veient aquestes tècniques, eh, absolutament d'impacte, diu, escolta'm, es devia reunir, penso jo, pel que hem vist i veurem ara, es devia reunir amb els seus col·laboradors i dir, bé, ara que ve l'estiu, per què no toquem el tema dels robatoris a la platja, que és un tema molt espectacular, i donem-li una mica de marxa. Eh? I ens fa una mena de d'estar passant, però no arriba, eh? no acaba de tenir la maldat. Endavant. Què passa quan anem a la platja? Poden passar coses com aquestes. la càmera oculta a la platja, desfumenant la cara, això sí, del que estava del mangui, la música trepidant, bum, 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 eh? I els rètols tornen als lladres de platja. Aquí no s'atreveixen a posar-ho en vermell i amb exclamacions, com fan està passant, però ja s'hi va costant, eh? L'Albert Tom s'hi va acostant, No arriba a l'art de l'està passant, però s'hi sí acosta, eh? Albert Tom continua que a poc a poc t'aniràs, eh? Ja ho veuràs, això tot és començar, eh? tot és començar. Continuem. Uh, tinc un correu electrònic, Anna Lluïsa. Sí. Operació en triunfo. Trampa. Ens diuen que Virgínia insulta el xíper i no és veritat. Ah, aquest és un tema molt maco. A veure, ens van passar amb una operació en triunfo, una imatge de la Virgínia, aquesta noia que des del meu punt de vista canta admirablement, segons uns altres diu que desafinen, el resto també l'apoya, és curiós. Aquesta noia està fumant amb una xeslong i ens passen llavors aquesta imatge d'ella i, i, i automàticament es veu el xíper, sense veure-se-la amb ella, es veu llavors el xíper que passa, eh? llavors es torna a veure amb ella, eh? que li diu lagartija, bicharraco. Textual. Lagartija, bicharraco. Això és el que diu la Virgínia. I això amb unes imatges d'un xíper que passa, però que llavors la Virginia ja no es veu. Se suposa, tal com ho munten, que és que passa per davant de la Virginia, el xíper, i ella l'insulta. I així se'ns ho venen, els d'OT. Però, esclar, la gent ja fa aquesta feina que aquí fem també, que és l'objecte d'aquest programa, de desvetllar les trampes. Efectivament, hi han penjat a YouTube, i ens ho diu l'Anna Lluïsa, la veritat de tot això. Mireu, és de YouTube... Lo programa, sé lo que hicisteis, pero es de YouTube la imagen, se ve malamente, pero después os lo explico fil parranda de la trampa canfeta Operación Triunfo. Enfrente. Hoy, en el resumen semanal, se puede apreciar una de las más memorables manipulaciones de toda la historia de este programa. Oh. Supuestamente, Virginia va oh, bajando Dios, las vale. escaleras y le llama bicharaco y lagartijo así, bicharraco. sin más. Vale, empecemos a analizar. Se puede apreciar que Virginia está fumando. Para los no enterados, no se permite fumar dentro de la academia, por lo que Virginia se encuentra al exterior. Vamos a ver. No hace falta ser un puto genio para darse cuenta de que no solamente Virginia no está mirando a Chipper Sino que ni siquiera se encuentra en el sofá de la terraza Resumiendo, un suceso y el otro no corresponden en absoluto Si esto no fuera poco, os diría que la iluminación no coincide y que Virginia hace ya un mes que dejó el tabaco Es decir, el vídeo de Chipper es probablemente de ayer Mientras que el vídeo de Virginia es más viejo que la hipoteca del Partenón Y para terminar, investigando un poquito uno se da cuenta de que lo de Bicharraco se lo dice realmente a un bicho hecho, supuestamente a un abejorro que se ha colado dentro de la academia. És a dir, els savis del programa Operación Triunfo, necessitats de coses que provoquin impacte, que provoquin polèmica, senten que un dia, temps enrere, ella, veient que passa un moscardó, la, la Virgínia fumant, que ara ja ha deixat de fumar, com diuen aquí, des de fa un mes ja no fuma, fa un mes enrere, veu un moscordó i diu «Bicharraco, la gartija!», li diu, diu «Calla, diu, tenim ella dient «Bicharraco, la gartija!», fem un muntatge, fem veure que el que passa no és un moscordó, sinó que és el xíper, intersectem-li les imatges, corta i pega, i farem veure que és ella que l'insulta. Bé, les trampes. És curiós. L'audiència la, comença a estar alerta, ens agrada molt, comença a pensar les trampes a YouTube, els hi fa sortir els si és que encara els hi poden sortir amb la cara dura que tenen, en els d'Operació Triunfo, els que maneguen els fils, i nosaltres, com sempre, la boca petita i no ens passen les rodes de molí. Continuem. El meu marit em fa fàstic. Ah! Quin tema estem parlant? Home, el juego de tu vida. Sabeu que us van passar aquí dies enrere aquest programa amb l'èxit que va tenir un senyor que va arribar a contestar totes les preguntes. Va quedar per davant de tota Espanya com a cornut, masturbador, desgraciat, m -m lladre... És a dir, li van treure tot, però és així, va guanyar 100.000 euros. Ara ha tornat a haver una criatura que també ha arribat a fer l'última pregunta. Ha aguantat fins al final i li han donat 100.000 euros. És aquesta senyora, mireu les preguntes que li fan i, sobretot, mireu el pobre marit que està a la grada. Endavant. ¿Reproches a tu marido que se rasque continuamente los genitales en público? Sí. ¿Te han llegado a parecer repugnantes los besos de tu marido? Sí. ¿Crees que tu marido es un pésimo amante... Sí. ¿Tienes la sensación de que estás echando a perder tu vida al lado de tu marido? Sí. ¿Has deseado la muerte de tu suegra? Sí. ¿Verdad? Tremendo, ¿eh? quasi que no falten comentaris, només dius una cosa. La primera pregunta, ¿estás harta de que tu marido se rasque los genitales continuamente? És de riure, és la primera, és el peixet. Després, quan comença, ¿te danas con los besos de tu marido? En fi, totes les... Mireu-lo, el marit te l'agrada, eh? Els 100.000 euros que els hi donguin amb aquest home, eh? Perquè aquests s'esperaran ara al sortir, eh? Segur, home que els hi donin els seus millors o ells, perquè la víctima és ell. Continuem. És la perla, abans que vingui el convidat. Normalment sempre traiem en aquest programa, la redacció sempre busca eh, alternatives de perles que diguin alguna cosa, sempre traiem alguna cosa per dir alguna cosa, mai gratuïtament. Això no és un sàping, el que estem fent nosaltres, és un programa de crítica de tele, des de la tele. Normalment l'última... L'últim tall d'aquesta primera part sempre és un, eh, una cosa una mica espumosa. Aquesta vegada, eh, després que hem passat eh, el Mundial de futbol, els gladiadors passejant per Europa, arribant a Madrid, eh, multimillonaris tots, eh, el bodorrio de la Belén Esteban, eh, també tot amb Mercedes i tot una boda per todo lo alto. Us passarem el vídeo d'una persona eh, que podria estar també amb aquesta tessitura, ser un famós, dedicar-se a anar per les teles, l'amic Tortell Poltrona, el creador de Pallassos Sense Fronteres. Aquest home, doncs, es dedica de tant en tant a agafar un humil mitjà de transport, classe turista, avió, tercera classe, se'n va a l'Àfrica, Costa d'Ivoire, Costa d'Ivori, també la República de Benin, i què va a buscar allà? Intenta fer riure en els desgraciats. Allà ha trobat societats realment que et posen la pell de gallina de veritat. Allà ha trobat casos de gent malalta mental que la tenen lligada sistemàticament com si fos un gos, com si fos una bèstia, amb un racó, perquè no molesti i es mori. I el Tortell Poltrona tira endavant una iniciativa del riure contra la guerra, el riure contra la intolerància, el riure contra la barbàrie. Endavant. Encadenats a un tronc, enmig de la jungla, donant-los-hi pa i aigua, com si estiguessin castigats. Això, si no cauen en mans de sectes que els flagelen perquè es curin, jo no m'hagués imaginat mai que la situació dels malalts mentals africans fos tan greu i realment o sigui, és un acte de, de valor i una lliçó d'humanitat el que està fent aquesta organització d'arrels catòliques cristianes en una zona on pràcticament per no haver-hi no hi ha ni aspirines. Vaja. Un altre món, eh? A, demà, a més, a més a més de la Copa, de l'Eurocopa, i a més a més de la boda de l'Esteban, eh? I a més a més d'això del que no ens donen els informatius el dilluns a la nit, quan haurien de fer informatius i només fan Eurocopa, eh? Hi ha un altre món. I el totel trona i va, eh? Es treu la son de les orelles, eh? Es treu la mandra, eh? I se'n va a l'Àfrica. Allà. Que hi ha els més desprotegits. Bé, amics meus, d'aquí un moment personatge tremendo. La huella del crimen. Eh? Un home especialitzat va començar amb... Quien sabe dónde, aquella nova versió de Quien sabe dónde, que se'n deia Los más buscados. És un home que s'ha especialitzat en temes realment d'usos. Eh? Eh, segrest de nens petits, casos de pederastia, crims horrorosos. És un savi amb la matèria. tendremos aquí. Albert Castillón, aquí. Y amablemente se ha prestado el doctor Lorente a hacer una prueba de ADN. Simplemente es que la persona abre la boca, entonces se introduce, raspando aquí. Se puede hacer en un lado o incluso en los dos lados. Uh -huh. y lógicamente, es, eh, si el asesino no se quiere hacer la prueba porque sabe que es el asesino, hay quien pensará, pues, para qué sirve la prueba de ADN. No es así. Eh, no, no. Cualquier familiar varón familiar directo con la persona que ha cometido el crimen, sabrían ustedes quién es. dos, no hi ha entrevista. Gran Via 2 t'ofereix aquest espai. Aquí el tenim. Bona nit, senyor Castellón. Què tal, mestre? Com estàs? No, de mestre res. Home, no. De mestre Estic res. encantat d'estar amb tu. Sóc un observador només de la tele. No, veien el programa, dic, no em convidarà aquest home, no em convidarà. I van passant setmanes. I em feia gran, jo, ja, perquè la tele avui estàs i demà no hi ets. I... Sort que m'has convidat, eh? Vostè m'ho diu a mi, que es feia gran? Oh, i tant, que em vale. faci gran. A més, dit la que... Jo tinc un ocell que es diu Carolina. Em sembla que ha parlat amb el Pepito. Perquè avui m'ha dit que... que havia de venir i que em preparava alguna de grossa. Ja m'ho diré. El Pepito el segueix... Eh... Eh? El segueix d'una manera fèrrea, a vostè. Eh? No li agafarà un cobriment de cor. Li, con li coneix tota la seva trajectòria. Vostè n'està orgullós de la trajectòria? N'està content? La trajectòria televisiva. Jo és que eh, jo vaig anar a la tele perquè vull fer ràdio. Eh, això, és molt, això no ho he explicat mai, però és la veritat. Un bon dia dic que jo vull fer ràdio per tot Espanya i no només per Catalunya, que és la que faig fa 20 anys. Eh, I qui triomfa la ràdio per tot Espanya? La gent que surt a televisió. És un error de la ràdio, però passa a la majoria d'emissores. De manera que eh, pretenc anar-me'n a les teles per fer ràdio i com no vull anar a les teles eh, només sent periodista, escric un llibre. I escric un llibre durant un any per anar-me'n a les teles i per acabar fent ràdio. Què ha passat? Que amb aquest recorregut eh, segueixo fent tele per Catalunya, eh, ràdio per Catalunya, i la tele m'ha absorbit pràcticament tot el meu temps, ah. i fa dos anys que estic vivint a Madrid. Però senyor no era la meva intenció. Senyor Castellón, és que la tele tira molt, eh? Tiren les peles que es guanyen a la tele, eh? que són més que la ràdio. Eh... Uh... Vostè comença aquest home, que és un gran rutier, com ell ha dit, de ràdio, que ha fet té la ràdio a la sang, que ha fet molta ràdio, que en continua fent aquí a Catalunya. De totes maneres, el seu gran salt a l'hipòdrom televisiu, al marge de coses que havia fet amb televisions d'àmbit més reduït, mm. el seu gran salt és quan vostè es fa, obté, aconsegueix les cèlebres agendes del senyor Roca. És així? Sí. Estem parlant del programa Atulado, Telecinco. El primer que em va trucar. El caso Malaya. Sí, sí, sí. sí, sí. I a vostè se'l comença a conèixer per tot Espanya, des de Vigo fins a Barbate. Eh? Se'l comença a conèixer perquè és l'home i fa una feina estimable. Vostè va posar allà, contra les cordes, a la Txelo García Cortés, estimable companya que va ser aquí i que jo li deia tu amb segons quins temes no ets periodista sinó que ets dic de contenció i també a la cèlebre Chanele Isabel García Marcos. Oh. Com ho va aconseguir allò de les agendes del cas Somalaya? o doncs, oh, és secret uh... del humans? No, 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 no és secret. Eh, això va ser una casualitat resulta que jo estava treballant a 25 Televisió, pertany a una cadena de televisions locals, i del una d'elles... De Lluís del de no? Exacte. I una d'elles, a Marbella, l'acabava de tancar Roca, un jutge, per ordre de Roca. Eh, Telemar. Sí. Eh, em poso en contacte amb el director d'aquella cadena i aquell director és el que tenia les agendes. A partir d'aquell moment ve a Barcelona, repassem les agendes, estem treballant sobre elles durant uns quants dies i ho exposem amb el meu humil programa local. I què passa? Res. Fins que els del Tomate agafen una imatge d'aquell programa, la emeten tot un migdia i a partir de llavors s'esclata el país. A partir de el llavors país. el criden a i comença la seva joc. Absolutament. Jo. De la seva estada a Tolado, eh, d'aquest moment gota malaia, que fa un estimable treball de desenmascarar allà encara personatges... Encara tinc cinc denúncies pendents. N'he guanyat tres, eh? però encara en tinc tres del Roca i dos de Julià Muñoz. Aquesta estimable criatura surt en el gran ventall de l'hipòdrom estatal, el veuen els altres companys, productors, i el cri del Paco Lobatón li diu... Oye, vamos a resucitar qui sabe dónde. No m'ho va dir així, però és el que vaig fer. És el que, va és fer. El que vaig fer. I comença que toma ja a triomfar a la tele estatal, o a intentant triomfar amb un programa que se'n deia Los más buscados, que el programa número 1 va ser pintoresc, divertit, El jamonero de Trevélez. Ja l'han detingut, aquest. Aquell que venia un mateix pernil sí, a 1.500 sí, sí. persones diferents, però el pernil era el mateix. I es va escapar amb els calés, inclús amb el pernil. Endavant. Lo que van a ver ahora no es nada habitual, que un fugitivo buscado por la justicia hable a, a una cámara de televisión y pida perdón a los estafados, seguro que no lo han visto antes. Es Antonio Herrera, el jamonero de Trevélez. El rey del jamón se fugó al Caribe dejando 600 personas estafadas y una deuda de 45 millones de euros. Pedir perdón a todos aquellos inversores, decirles que lo siento muchísimo. Los afectados se manifestaron en varias ocasiones pidiendo justicia, pero el jamonero desapareció al igual que su dinero. La mayoría invirtieron sus ahorros en jamones que Antonio Herrera guardaba en sus secaderos y que a su vez él revendía a otros inversores. ¿Cómo es posible que una tele local localice al estafador y la policía no? Vostè arrenca així, sí, amb el jamonero de Trèveles. Sí, però ja posant-me en problemes, eh? Ja veus, no, jo això... mai agafo la via més fàcil, eh? No, jo... no, no, però vostè aquí arrenca d'una manera... A veure, per entendre'ns, això és la Celtiberia Show. No, això és la vida. I la vida. Això és la vida. Això és, eh, eh? Sí. i cortadillo. Però mi m'agrada, això. A mi m'agrada. És... A mi m'agrada el, no... el que és quotidià, el que és diari, el que és normal. El que no podem és posar-nos a buscar l'assassí de les niñas del Càcer, que ho han fet tots els programes durant 40 anys. Havíem de buscar casos més personals i, sobretot, que hi hagués la imatge del Poca Vergonya a la República Dominicana, envoltat de platxeta, prenent una cervesa i dient... I mal, yo pido perdón. No. Sí, però era un cas, diguem, de menor quantia. Vostè, després d'això... Si t'hagués tocat les peles amb els pernils, no diries no, això. No, home, no, ja, però... Vull dir, era un cas, sí. era un cas simpàtic. Més quotidià. Sí. Sí. Dintre de tot simpàtic, d'aquesta picaresca eh, espanyola eh, tan típica, no? tan castellana. Eh, a veure, després d'això, de totes maneres, vostè devia de tenir algunes paraules amb el Lobatón o amb algun productor que li devien dir alguna cosa, perquè de seguida va canviar de registre. Aquí mateix, en el Los más buscados. Sí? Sí. Vol dir que vaig canviar, sí? Oh, i tant. Potser sí. De sobte comença a sortir un altre Albert Castellón, que comença a buscar noies, adolescents, fregant la majoria ah, de... ja sé, ja sé fregant la majoria d'edat. Ja Encara no mal, ho ja era, major, però era adolescent fregant. <laughs> Recorda Saps? aquella noia que vostè buscava? Em van trobar un món era molt fàcil. Sí. Per desgràcia, eh, ens venien molts casos similars. Però no en tenia prou, vostè, en trobar-les. Eh, expliqui'm, perquè ara no sé per on va. Ara li posaré el vídeo. La noia buscada, que la troben, i que no es paren amb només trobar-la. Endavant. Hemos estado una semana buscando a una menor de 14 años y ayer la encontramos gracias a la colaboración de una telespectadora. ¿Nos lo vas a contar? No. ¿Por qué no lo vas a contar? Porque no quiero que se entere todo el mundo. Nos contará lo que desee. Acompañamos a su madre María Teresa a la comisaría. Nerviosa, cansada e impaciente, por fin se reencontraría con su hija. Dejamos a María Teresa a las puertas de la comisaría. Después de unos minutos, ambas aparecen. No, Esmeralda, no tienes derecho a hacerme lo que me estás haciendo. Porque tan mala no soy. Las veces que te has escapado, que yo de aquí, no te he tocado. Y no he dicho que sea por eso. Pues entonces, ¿qué problemas tan grandes tienes? Dime por qué te escapas tantas veces. Que no lo voy a decir. Pero porque tenías problemas personales, no querías ir al colegio, ¿por qué? Pues eso no era. Tu madre dice que es que no quieres ir al colegio. Eso no es. Va a ser gruixote, això. Hombre, y tan que sillón. De entrada, eso ya no te reus que ver los más buscados. Aquesta noia hi mm. ja ha sigut trobada. Sí, Què fa sí, sí, vostè sí, sí. gratant? No, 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 és, és més bèstia que això. La mare, que és la que ens truca perquè és una menor d'edat, sí, diu i... que la seva filla ha desaparegut. Sí. La filla diu que ha desaparegut per una qüestió que no ens pot explicar. I després descobrim que era perquè estava sent maltractada per la mare. Eh, després d'aquest programa, li van retirar la custòdia a aquesta dona per maltractar la seva filla. Això ens va passar en dos casos. Però el seu programa va és dels més buscados aquesta noia ja ha sigut trobada. Per què vostè foratega la intimitat d'una conversa entre una mare i una filla? El que fèiem era trobar la menor, que com dic, per desgràcia era molt fàcil eh, i rebia molts casos, però al programa li agradava donar el final de la història. És a dir, entrar a la intimitat de mare a filla. Donar el final i fer la trobada de totes dues. Si sí. podia ser al plató, si no fora del plató en aquest cas va ser fora del plató perquè el plató no el va voler o la mare o la filla. No ho la filla la tenies al plató? Sí, sí, sí. Tant. I la nena no volia parlar? Bé, és lliure. El que volíem eh, dir-li és que agraís com va aconseguir... la recerca de la gent que ens va ajudar. Com va aconseguir vostè que aquesta nena, anés al plató, amb quin tipus de pressions? No, no, pressió cap ni una. alguna pressió se li havia de fer quan aquesta nena l'hem vist al principi que diu no quiero hablar. No, ella va seure, va agrair la recerca de la gent, va dir que disculpessin el temps que havien perdut molta gent buscant-la, i fins aquí. I el que no volia dir no ho deia. No, no, no va dir res. No, no, pressions no dic de vostè, dic de quin entorn. Ni del Paco Lobatón amb el que era el director, eh, és absolutament rigorós amb aquestes coses. Va molt en compte. És més, eh, la Fiscalia de Menors estava eh, molt a sobre del programa i amb molta raó, perquè estàvem amb material molt sensible. Eren menors de 14 anys que havien fugit 3-4 vegades i vés a saber tu quin problema hi havia al darrere. La majoria d'elles, a més, fugien perquè es creien embarassades quan no ho estaven i acabaven liades amb gent tremendament més perillosa que la que podien tenir a casa. Vostè no Però van ser lliures prou, de fer. El vostè que i el Paco boton, no en tenien prou en buscar a la persona i trobar-la? Una vegada trobada, havien de rebregar, Però és que... buscar imatges amb la mare, a mi no me digues esto, nena... Buscar l'enfrontament mare-filla... Però, Ferran, què és la televisió? Ah, no ho sé. Ai, jo, jo tampoc. Jo estic moltes, aprenent a fer televisió. Hi ha moltes maneres de Clar. televisió, hi ha Va. moltes classes de televisió. Saps quants programes van fer de los más buscados? 100. Avui en dia fer 100 programes és un miracle, sí. amb una generalista. Sí. Com s'aconseguien millors audiències tractant temes més quotidians? Eh, per tant, los más buscados vam acabar eh, denunciant casos de, de carteristes de, de carrer, i ja em dirà que té a veure, home, sí, el delinqüent també està buscat per la policia, però està agafat per pinces, o fent això que vam fer, que és anar a la part personal. La gent vol veure històries. Em diuen, que, i sembla que les audiències ho marquen, que la gent vol conèixer històries. No li val saber que l'hem trobada. Li val saber com s'ha trobat amb la mare, què és el primer que li ha dit quan s'han retrobat... Vostè el que es, trobat... es troba de sobte, després d'aquesta experiència de los más buscados, es troba que baixant l'edat de la persona buscada, Té més audiència? Com més tendre, no. sí, com sí, més tendre no, però... és la criatura, ho no, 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 no. i tant. I li puc demostrar. vostè li toca era... la rifa? No, era molt fàcil trobar a noies de 14, 15 i 16 anys fugides gretant amb les seves millors amigues. I francament difícil trobar menors d'edat desapareguts. Ah, no, però si no és l'objecte molt... de trobar-los. L'important, com diu vostè, per una productora o per un tipus de televisió així, l'important no és trobar-los, l'important és l'audiència. És igual que es trobin o no? En 50%, Ferran. No, home, vostè li va tocar la rifa. 50%. Recorda quan li va tocar la rifa? Si està parlant d'un nen desaparegut i això li diu tocar la rifa... No, estic parlant del cas de la nena Madeleine. No, no, doncs això no li permeto. Informativament parlant, no, no. li va tocar la rifa. No, no, Ferran, no. Aquell cas dit... per vostè va ser... No, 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 per Hombre. favor per favor. Va ser gratar el cel amb les, eh, les manetes. Jo que treballo diàriament. M'acabo de parlar amb el pare de la Mariluz allà mentre estava al Camerino. Jo que m'implico amb les famílies i sé el que pateixen... No m'ho digui, que m'ha tocat la rifa perquè una nena de 5 anys o de 3 en aquell moment és segrestada a Portugal, perquè em sento malament. No m'ho digui, això. Eh. Escolti, a veure com es deu sentir l'audiència, doncs, quan vostè tracta el cas de la Mariluz repartidament en el programa d'Antena 3 Televisió, que col·labora amb, amb la Susana Grisso. Espejo. Espejo Público. I li posem dos talls amb un mateix tall, separats per un triqui. Eh? Aquí no en fem gens de trampa. Primer, el tractament que venia habitualment donant en el cas, i després el dia que treu una persona que assegura i diu jo sé qui és la persona que ha segrestat Ama que esta nena. Andaban. Pornografía infantil. ...pederasta... Pedofil. Inocencia robada. El caso de Madeleine nos está obligando a, a hablar de los pederastas. Usted ha llegado a decir que sabe quién se ha llevado a Madeleine. Sí. Y lo dice con certeza. Al 100%. ¿Al 100%? Sí. ¿Quién se ha llevado a Madeleine? Es conocido con el apodo del francés. ¿Quién es el francés? El francés es un pedófilo. Trabaja por encargo. ¿Usted se introdujo en esa red de pedofilia, de pederastia, y tuvo ocasión de contactar con él? Sí, tuve dos, dos, tuve dos entrevistas con él y con ¿Como cliente? Me hice pasar por cliente. Habla ¿Qué edad poco. tiene? Eh, supera los 50 años. ¿Casado, hijos? No. No tiene hijo ni está casado. ¿Tiene algún empleo estable o su negocio es...? Su, empleo, negocio su empleo, es... Es empleo es este. Senyor Castellón, ha vist l'entrada? Això era l'entrada seva habitual quan tocava aquests casos, eh? L'excitació amb titulars. I després impulsa, dona tribuna a una persona que explica una fal·làcia. Mm, ja ho veurem. El cas s'acaba d'arxivar que sigui una fal·làcia, ho diu vostè. Nota de la policia portuguesa judicial d'avui mateix, suposo que la coneix. La policia judicial portuguesa ha donat per conclosa, sense assenyalar culpables, la investigació de la desaparició de Madeleine McCann, la nena britànica que va desaparèixer el 3 de maig del 2007 a l'Algarve. Avui, uh -huh. vostè treu una persona, vostè li dona crèdit, jugant-se el seu... Però no creix. és una persona. No, és... no, perdoni, és no, no. un senyor que diu no, no, el no. No, no, i un pederasta. És el president de l'associació en defensa de nens maltractats amb seu a Castelló. No, no, perdoni, i vostè, vostè aquí el té... Investigador, periodista... Serà periodista, serà investigador, però vostè el treu per omplir televisió amb una persona, tinc l'exclusiva d'una persona que sé que el té. No, no, que Thomas havia passejat per tots els diaris portuguesos i havia estat a Gran Bretanya també parlant d'aquesta desaparició. Que la seva informació sigui sigui o no. Miri, jo el que sé és que els McCann seguiran buscant a la seva filla tota la vida. A pesar d'aquest senyor. O amb l'ajuda d'aquest senyor. senyor els, els detectius dels McCann, que són d'aquí, el Paco Marco, de Detectius sí, Metodo 3, s'han reunit amb aquest senyor que acaba de veure en un despatx del Passeig de Gràcia. Es devien reunir després de treure'l vostè per la tele. Sí, fa Clar. molt poc. Fa molt Clar, poc. Quan, el, te, quan vostè l'impuls... A veure, a veure Castellón, és que em preocupa una cosa. Li dic com a admirador seu de la seva trajectòria radiofònica. Com pot un periodista impulsar l'opinió del primer que passa, és igual que sigui president de la societat de voletaires, aquest senyor, o del que sigui, sí. impulsar, donar veu, donar tribuna a un tio que et diu que lo tiene el francés, d'això han passat un any i mig, i d'esto nada. Com li queda el cos a vostè, això? Jo crec que tothom té la possibilitat de sortir amb un mitjà de televisió per donar informació si ell creu que és veràs per especular. El que hem de saber si és verà som nosaltres, Home. els que li donem l'oportunitat de parlar. Especular de... no, informar. No, no, no. El que, el que especula és ell. El que hem de saber si són baraços això ens ho explicaven a l'escola... Però qui sap la veracitat d'una de... desaparició d'un menor de 3 Home, anys? No... qui hem de fer creure? Vostè no farà una entrevista amb una persona en un diari o en una ràdio no, no, sense escolti, haver miri. contrastat que el que explica aquesta persona? Del, dels Macan s'ha dit que la van matar i posar en un congelador de l'Oceans Club. Ah, no, s'ha especulat. Que la van portar especulat? al mar, que la van ofegar, que sí, se'ls sí. va que morir amb barbitúrics. Eh? S'ha especulat tant, sí. d'acord, qui ha especulat? La telecan. La tele, Exacte. nosaltres, la nostra societat de la informació. d'acord. Jo sempre he cregut que són innocents i no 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 és un dogma de fe. Eh, tinc persones del voltant dels Mecan que m'asseguren que ho són. Fins i tot li diré més. Als Mecans els han posat micròfons a casa. Però si aquí I aquesta, és... la si conversa aquí no... privada del del matrimoni, eh, s'ha explicat del que del que deien aquests mitjans, doncs no és cert. Eh, eh, L'especulació, no? Hi ha diferents vies d'informació que aquesta. M'entenia una no, més. Home, no, per per farò, què no ho No, home, Castellón, per favor, que nosaltres hem seguit el tema dels, de com la tele ha tractat. Un altre dia parlarem dels diaris o, o de la ràdio. Nosaltres aquí fem si no comentaris a Televisió. Si no fossin Vostè una família anglesa... Amb totes aquestes fabulacions del nord d'Àfrica, dels i els pares, fent reportatges inclús en el que tenia llogar de la casa després d'haver llogat allà a l'Algarve, un pobre senyor que el van treure també, que no tenia res a veure, i diu, oiga, jo acabo de passar por aquí, el quilo esta casa, i em dicen que hace tres meses lo tenían unos macans. Vull dir, es tractava d'omplir programes de televisió, hores de televisió, per allò que ha dit abans vostè. Perquè cas d'aquesta nena, audiència... No estic d'acord. Eh, si a mi em desapareix un fill, el primer que faré és fer el que vam fer els McCann. Mentre més es divulgui la desaparició del meu fill, millor. Mentre més es parli, millor. Si això implica acabar sent un mateix investigat, passa sempre que desapareix una criatura. Jo hauria actuat com ells. Castell... Els, no Castellon... els que no han actuat adequadament amb la meva opinió, són els tabloides anglesos, els diaris anglesos, que van començar a esbandir escombraries sobre aquesta família. Els periodistes d'allà, nosaltres no. Nosaltres no. hem seguit el que han fet allà. Ah. Digui'm si alguna desaparició ah, s'ha seg... fet aquí, igual. Si el, el Jeremy se l'ha tractat així, a la Sara Morales, a la Maria... Per què no tocat, el cas del Jeremy? Com que no l'hem tocat? L'hem tocat poquíssim, poquíssim. No, constantment, constantment, fent directes. És el seu aniversari aquesta setmana, del nen, del Jeremy, fa vuit anys tenim una relació diària i constant. Hem estat emetent fotografies. No és... massa per televisió. Ha quedat tapat pel cas de la Madeleine i, sobretot, el cas de la Madeleine una... de la està globalitzat d'una manera que no ho està el de Jeremy. El de Jeremy no deixava de ser un cas aïllat a Espanya i poc més. Com un cas aïllat? Home, és, és molt diferent. El cas de la Mariluz no era un cas d'Espanya, no, també? Eh? Sí, però és molt diferent. El cas de Mariluz han trobat un cos estem parlant d'un assassinat, a més amb un error judicial flagrant. En el cas del Jeremy, no era un nen Perdoni, anglès no el... d'un país ric amb un país pobre de vacances. Sí. Que aquesta és la base no serà, Marley. No serà que el cas del Jeremy, per desgràcia, des d'un punt de vista informatiu, no per desgràcia d'ell, no hi ha el factor, o no sembla que hi hagi el factor pederasta, pederàstia? No, no, estic convençut que hi és. Ah, hi és també. Convençut. De fet, han detingut a, a dos veïns del Jeremy, eh, pederastes tots dos, però no el poden relacionar amb la desaparició, per tant, pot ser casual. La combinació de desaparició, criatura petita i pederàstia és una, una combinació per vostè ideal? 90%. 90% d'audiència? No, no, 90% de possibilitats que No, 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 això. em refereixo que amb vostè, com a criatura televisiva, si vostè combina, pot combinar casos que sigui criatura petita, Desaparició o assassinat sí. i pederàstia, sí. Això, aquest còctel a, a vostè li, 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 li a puja... Mi em treu, les... A mi em treu de polleguera. Uh, sap per què? Perquè si al sortir d'aquí de BTV li estiren la bossa i li roben la cartera, el que ho faci li cauran 5 anys de presó. Escolta, però si ha gustat el del seu fill, li en cauen 3. Sí, però pensi una cosa. Eh? Abans m'ha fet el mateix i ara li contestaré. M'ha dit, diu, si un dia abusen del meu fill, parlant de vostè, i ara li diré, si un dia abusen d'un fill o un net o un bisnet o un parent meu, el que no faré mai s'anava a vendre el tema en un plató de televisió. Aniré en els professionals, és a dir, a la policia i forces de seguretat. El que no faré és anar amb un periodista que em doni exclusives de que lo tiene el francès, doncs com l'acabem de veure. Doncs s'equivocarà. Home, ja ho ha vist, amb el francès. Què se n'ha fet del francès? S'equivocarà, senyor Monegal. Sap per què? Perquè la policia la manega el càrrec polític. I el càrrec polític es mou segons surt el cas per televisió. Si no surt per televisió, no hi ha pressupostos per estar buscant un nen un any o dos. Si surt per televisió, sí. Les famílies ens necessiten i ens utilitzen. Que és el, el que jo li vaig dir al pare de Mariluz quan va desaparèixer la seva filla, és els periodistes, Juanjo, utilitzen-nos. ¿En beneficio de qué? De que encuentren a tu niña. Úsanos, utilízanos, i és es el que s'està se fent. No, no des totes les imàgenes... dir al pare oh de la God. Mariluz, utilízanos? quan som nosaltres, els periodistes, els que estem utilitzant, l'enterro de la nena. Encara estic veient el cos vivent de l'àvia, que el van anar allà a gratar les càmeres de Telecinco, d'Antena 3, queda el més fràgil d'aquell enterrament. Recorda l'enterrament? Sí, tant, jo hi era. Recorda que la nena ja no era fràgil perquè ja era morta, estava dintre de la caixa. Sap qui era el més fràgil? L'àvia. I a l'àvia la seguien les càmeres, li van veure fins el surco de les arrugues. Jo vaig estar al tanatori i allà no hi havia cap càmera. La família no els va deixar passar. I van fer molt bé. Obre, el menys dolor va ser privat. Menys mal que aquí es van protegir. El dolor va ser privat però la família Mariluz ha sabut utilitzar els periodistes com cap família ho ha fet. Eh, I per això han aconseguit dos milions de signatures, ser rebuts per Zapatero i canviar coses al Congrés. Ho haguessin aconseguit sense aparèixer als mitjans i tenir la força que tenen? Estic segur que no. Vostè va arribar, eh, va, fer, va fer un acte, de, volguem dir, de que jo soc una persona. Vostè va arribar un moment amb el cas de la Mariluz, que nosaltres ho vam veure com a espectadors, eh? que vostè traspassava ja la barrera i començava a ser l'estrella. És a dir, vostè deixava de ser el periodista per començar a ser personatge. És el moment en què vostè, a davant de les càmeres, diu, amb, bé, diu això. Endavant. Bueno, imagínate, pasamos el, el sábado en el tanatorio de Huelva. Juanjo me dio un fuerte abrazo. Y lo primero, lo primero que me dijo al oído después de haber tenido tantas luchas buscando a su hija, de haber estado en Italia, de haberla intentado encontrar en media España, lo primero que me dijo es: "Al ver, ayúdame a encontrar al asesino". Se le ha detenido y fuera de Andalucía, son los pocos datos que tenemos. Está prestando declaración ahora y acabo de hablar con la familia de Mariluz que desconocían lo que os cuento. Les he informado yo. Li has fer una, has fer una advertència, Nick És molt Nick trist, això, eh? que un periodista tingui que informar la família que han detingut a l'assassí de la seva filla. Eh? Li haig de fer una advertència. A la mateixa hora que vostè deia això, un company seu, també periodista i a la vegada investigador, a Telecinco, crec que era, uh -huh. estava dient el mateix. He sido yo que he informado... Això ho vam treure aquí, nosaltres. A la, la família. família. A la família. És a dir, aquí hi ha ja la, la cursa entre si havia sigut el Castellón l'informador de la família o havia sigut l'altre periodista de Telecinco. Yeah. Tota manera, ho la sàpiga. família sabia qui era l'assassí des que se la van endur. Eh, jo vaig no, no, estar de a casa de l'assassí, picant a la porta, i tothom sabia qui era. Com li queda el cos, de totes maneres, després de veure's a vostè mateix dient no, no, jo fui el que llamé a la família, jo, i ells no se sé, no, lo saben no. gràcies a mi? No, no, em queda perfecte, i no ho vaig dir amb aquesta intenció. Ho vaig dir amb la intenció que és vergonyós que un periodista tingui que informar la família en comptes de fer-ho la policia, que és qui ho ha de fer. Què fem nosaltres informant a la família en detenido a un home fora de Granada que dice que... Que, que, que per què ho hem de fer nosaltres? Si ens arriba a nosaltres, no, a ningú se li ha acudit trucar a la, a la policia a la família? Amb aquesta intenció ho vaig dir, ho seguiré dient. Quan la policia no truca és perquè amb aquesta persona suposo que se l'està interrogant. No es pot trucar dient a la família que hem, hem, hem detingut Miri, una el, persona perquè no sabem a, a si al final de l'interrogatori aquesta persona serà lliure l i no té res a veure amb Luz, el cas. A de la Mariluz tothom sabia qui era i on era. El problema és que la policia el va perdre li van perdre la pista i no sabien on era. Li van perdre la pista malgrat que el mateix Juanjo l'havia seguit amb el seu cotxe infinitat de vegades. Tenien el convenciment de que era ell. Sí, però se l'està interrogant. Vostè truca quan l'estan interrogant. Per això és el primer, encara que hi ha un altre company periodista seu. És a dir, vostè està intentant a sobre, que em sembla molt bé, jo només poso sobre el tapete les seves actuacions. A sobre està intentant fer de policia bo. Perquè, segons vostè, la policia que tenim no és bona. No, no. Segons l'acaba de, de, de jo retratar. Jo dic que no s'informa... A veure, les famílies dels desapareguts estan completament soles no tenen advocat, no saben que tenen dret a un advocat gratuït, no se'ls informa. La policia està absolutament descoordinada. No hi ha ni un telèfon central de desapareguts que hi ha a mitja Europa, a Grècia o a Portugal, a Espanya, ni això existeix. Davant d'aquesta solitud, els únics no, però, amics que sí. poden tenir per informar-se, per conèixer els drets de les lleis i els seus propis drets, com a víctimes, que ho són, eh, són els periodistes. No és gratis, eh, aquesta ajuda. Després venen les càmeres i ens retraten a tort i a dret. Callem més del que diem. Quantes vegades heu tret la imatge de la pobra Mariluz, ja morta, però traient la imatge de ballant a la cuina? Cada vegada que has entrevistat en el seu pare, has tret les imatges no de la nena... Jo no sóc el realitzador del programa. Eh? Tota manera, no, tu ets vist... el director del programa. D'Espejo Público encara no. No, no, mare... del, dels altres eh, que ho has tret. Has vist l'habitació de la Mariluz alguna vegada? Be, ni tu aquest, ni ningú. Aquest és un recorregut habitual, eh? Ni el tu cas ni de la ningú. Mariluz, la deu... família ha, sa, ha sapigut el que ens donava i el que no. I ha, i ha sabut, i ha fet no, molt no bé, protegir des, la intimitat i, i des, bàsica. I després, com vosaltres ho heu administrat? Vosaltres no, nosaltres, perquè tots formem part d'una història sí, que és periodista. Saps què passa, Ferran? Que crec que les tintes s'han de carregar amb allò que no funciona. Està bé que ens autoanalitzem i cometem molts errors, jo el que més. Eh? Eh, I és cert que hi ha un punt en què juguem amb l'audiència i, per tant, hem de vigilar i controlar. Estem parlant de material tremendament sensible. Però, a la vegada, hi ha una altra part de crítica al voltant d'aquests fets que no es fa mai i és el de l'engany, el de la desinformació, el de la solitud, el del càrrec polític que es vol posar la medalla... Per què no ho has dit, això, aquí, sí, davant i tant, de tot Espanya? Eh? Espejo Público, ho estic Espejo dient cada setmana. Quan dius, jo sóc el primer periodista que els he informat... Per què no deies Perquè la policia no les informó? Potser t'hauria trucat el, el comissari corresponent... Ja em truquen, ja, i, i molt emprenyats. I t'hagués dit és que l'estem interrogant i no sabem encara si els hi hem de donar una notícia a la família bona o és senzillament un senyor que no... En fi, no vull ficar-me en el cas, però només senyalo el tema. Uh, un altre et deia combinació uh, nena petita o nen petit, segrestament o mort i pederàstia. Còctel ideal per fer pujar índex d'audiència d'una manera brutal. Uh, tu has trobat, de totes maneres, amb una intel·ligència notable, un altre filó important a la teva trajectòria del periodisme impacte, del periodisme de successos, que és el rastre del crimen. Uh -huh. És aquest nou programa que estàs fent també per Antena 3, d'una manera eh, sin pausa però sin prisa, eh, que estàs fent aquestes entregues del rastro del crimen. T'agrada? Home, és, és, és la càmera de los horrores. És agafar l'arxiu del caso i anar volcant coses que han succeït fa 8, 10 anys, però amb un plus. Amb un plus que demostra que tens aficions artístiques. Ah. Que és ah. que aquest home que veieu aquí, aquesta és la meva Quina càmera... fa. O aquella. No, aquesta criatura, l'Albert Castellón, a més de recrear els crímens més horrorosos que han succeït fa 8, 9, 10, 12, 14 anys, a més, fa la recreació amb actors. Mm. Eh? Sí, sí. Perquè hi hagi... I amateurs, la majoria. I amateurs, sí, és clar, professionals no et deuen voler no, no, venir no. per fer no, aquesta no, pamema. No. Era molt complicat, a més, trobar actors amb una fesonomia similar als protagonistes. No en té prou en recordar els eh? crims de fa 8 o 10 anys, sinó que, a més, agafa actors d'allò que diuen actors de cercanies i ens els endavant, sisplau, Un de los últimos, eh, de aquellos señores que van a un programa de televisión y mi marido me quiere matar. Y la vaca va a matar. De Sopralem da Fabucho de Wanshan Radera. ¿andaban? La horrible muerte de Ana Orante se convirtió en un símbolo de la lucha contra el machismo maltratador. Su exmarido la quemó viva tras verla aparecer en un programa de televisión. La pareja se casa muy joven. A los pocos meses de conocerse, pasan los años y llegan los hijos. Así hasta 11. Pero los hijos no atemperan el carácter del padre de familia. Ha intentado suicidarse varias veces. Ha intentado eh, tomar pastillas. La, la situación de ella, pues, siempre de amargura y. Siempre, siempre ha, sido, ha estado mal. Ha sido una muerta viviente, podría decir yo. Ana Orantes llega a su casa en el coche de unos amigos sobre la una. Y es en ese momento. Cuando le lanza desde una distancia superior a los tres metros el recipiente con la gasolina. El impacto le alcanza en la espalda. Al llegar a su altura, le prende fuego con el mechero. Las llamas se extienden rápidamente por el abrigo de fibra sintética que lleva a Ana Orantes. Bé, això és un teatre sobre un cas que va ocórrer fa vuit anys amb uns actors que vostè agafa, o que potser s'ho ha trobat ja a la cadena, això muntat. Estava ja muntat. Estava això. ja muntat. Ah, això era per un altre programa, potser, no? No, no. A veure, bé, tot el que surt en aquests reportatges, que són recreacions, està basat en el sumari de la investigació Phil Parranda. No, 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 però, no però aquest teatre... No, no és teatre, és veritat. Aquesta és la diferència. No, home, tots són actors. Sí, clar. Aquest que li però és pocs... la realitat. Però... Està basat... No hi ha cap sí. detall que no sigui propi del sumari de la investigació. Sí, sí, per tant, però... és una recreació és televisiva. Una per què la recreació d'un fet que va ocórrer fa vuit anys? No, doncs perquè ens dona molta millor imatge del que va passar que no pas llegir-ho o explicar-ho. Però qui llegirà una cosa que va ocórrer fa vuit anys, que està enterrat i hi ha ja un sumari i, i, no? i conclòs? I per què no? És una crònica de la, la part més fosca de la crònica negra espanyola. Ens ha donat alguns casos que han mogut muntanyes. Gràcies, o per desgràcia, ah, com... de la mort d'aquesta dona de Naurantes, per primer cop es van canviar les lleis contra els maltractadors en aquest país. que Aquest home va morir fa quatre anys d'un atac de cor, eh, perquè amb la llei anterior ja estaria al carrer a dia d'avui. Eh? Sí, però es va morir. De totes maneres, a la seva afició artística, a fer recreacions, encara recordo el matador de monges, el que va matar la seva germana, que era monja, a la catedral... Dins de la catedral de Burgos. De Burgos. Burgos o Àvila? O al... Burgos, potser que Burgos, era Burgos, sí. sí. Encara recordo la... Tota manera, la professió de... bona part d'aquest material el va fer un realitzador d'Antena 3, que jo no conec, que ara es dedica al cinema que el que volia fer era cinema i, per tant, s'hi va recrear absolutament. Hi ha molts reportatges sí. ja fets i ara han amb... fet canviar. Aquestes recreacions, repeteixo, senyor Castellón, que no porten enlloc perquè és recrear, agafar uns pobres actors del Club dels Jubilats, la majoria, perquè la senyora i l'altra són del Club dels Jubilats. Home, que vol que faci de no, eh, Marisol? Ma, no, no. Aquí hi ha un altre tema amb això que hem tret, l'audiència. I és, no hi ha només la recreació, que, bueno, això dius, bueno, per què recreen ara un fet amb actors i amb, la, amb el misto i amb l'encenador? I... Aquests nens, i sobretot el noi que surt, heu vist que surt un xicot que parla que i habla fill. de mi madre? Aquest és el fill. El fill autèntic. Està parlant de la mare en present. És a dir, la mare, quan parla d'això, encara era viva. I està dient... Això és una gravació que treu vostè no, de No, no, ella era morta. No, no, perquè diu... Ella tiene ganas de morir. Ho diu aquí. I ja era morta quan va fer aquesta gravació. Mm. Tota Ell manera. diu que té ganes de morir, però bé, era en el moment, era fa vuit anys. A la família hi han vingut diverses vegades al plató i estan encantats de poder parlar de la seva mare. S'han tret el cognom del seu pare, del que han renegat sempre i no volen ni portar el cognom, eh, i no tenen cap problema amb què s'emetin aquest tipus de recreacions. Això l'únic que pretén és recordar. Això ho diu vostè que no tenen. Recordar. Jo sóc aquest noi, jo sóc aquest noi que he passat això que ha passat amb la meva mare i amb el meu pare, que m'han cremat la mare, que amb, amb calent em fan aquestes declaracions, que suposo que està desarbolat en aquells moments, i al cap de vuit anys hi ha un senyor de televisió que es diu Castellón o Monegal, i me les treu una altra vegada aquestes imatges, quan amb lloc en nano ha estat vuit anys en tractament psiquiàtric, per intentar esborrar o superar tot allò, i vostè li llança una altra va. i a sobre li fa la recreació de la mort de la mare amb dos figurants trets del casal d'avis d'actors, amb un encenedor cipo i amb un pot de pintura. Senyor Castelló... Està fent l'anècdota la, còmica. La Home, realitat per no és favor, així. Per ni se'l va entrevistar amb Calent, que estava perfectament tranquil amb Home, una entrevista no, no. calmada, eh, ni se'l va obligar a parlar. No, però això és de parlar. fa vuit anys. I Què? I què té a veure? Que hem d'oblidar el que hem passat en la història de la, la crònica scena. negra No, senyor, tallis? vostè no té cap dret, ni jo tampoc com a periodista, a treure imatges d'una persona de fa vuit anys enrere, quan ha patit un succés. Se'n diu el dret a la pròpia imatge. Doncs bé, que surti una llei que ja digui que a partir d'avui, ja cada cop és. Cada cop que es torni a parlar d'una història passada, Clar. han de demanar permís de als que surten. De treure les imatges de la gent, dels familiars, al cap de vuit anys, que s'hagin de tornar a veure. I, naturalment, la reconstrucció és tòxica. Doncs que hi surti, Televisió Espanyola haurà de tancar. I, quan més jubilarà. Alguns programes hauran de tancar. A l'Espanya Directo, estem d'acord. Al Gente, estem d'acord. La huella del Crimen, estem d'acord. El Rastro. Aquests... O el rastro del crimen. Escolti'm, parlant d'imatge, vostè ha de recordar aquell especial que va fer sobre pederastes on va treure quatre nens I tant. gravats a la consulta del psiquiatre? I tant, i tant, i tant. Se'n recorda? I tant que me'n recordo, n'estic molt orgullós d'aquell programa. Qui li va donar permís per agafar l'arxiu d'un psiquiatre? El psiquiatre i els nens. Els nens li van nens donar permís? Els nens, amb document signat, com tothom que surt per televisió, que això potser no, la gent no ho aquí, sap. Aquí, no, perdoni, aquí no té documents firmats. Omar, tothom, Amb aquests que hem vist no té documents firmats. Tothom que surt per televisió eh, tenim l'obligació de tenir un document firmat conforme cedeix els seus drets i la seva imatge. Si no signa, no surt. El, sacriat, el psiquiatre li Tots. va permetre entrar en el seu arxiu i agafar imatges d'uns nens que llavors tenien 7, 8 i 9 anys, explicant violacions... Mascul... No, en tenien, violacions... quan eren amb la gravació, crec que tots eren de 18, 17, no, 19 anys. No, no. Sí, sí, sí. Els hi va passar quan tenien 7 i ho explicaven les ara. Ja ho veureu. Hay quien dice que España está enferma de pederastia, que en un futuro nuestro país se verá inmerso en... un problema grave eh, con esta afición de abuso sexual a los niños. Vean este documento excepcional. Jordi, Carlos y Daniel fueron violados cuando eran niños. Por primera vez han accedido a contar, a través de la cámara de su psiquiatra, cómo durante años fueron víctimas de una red de pedrastas jamás detenida. Entra uno, cierra, a violación. Sale el otro, entra el otro, cierra, a violación. Así hasta las seis, seis y media de la mañana. Los pederastas lo violaron repetidamente desde los 7 a los 16 años. Los pederastas, además de violar, son capaces de matar para satisfacer sus impulsos sexuales. En la mente de Jordi solo hay un recuerdo, la noche que vivió su peor pesadilla. Ante sus ojos fue asesinado uno de sus compañeros. Nens no tienen 18 años, eh? Sí, sí, que el tenen i el document està signat. I, Miri, aquest, i, aquest, també. i aquesta reconstrucció de la maneta d'un nen petit Una amb l'altre... Una reconstrucció amb un nen, actor amb, un nen amb actor, amb els seus drets, i a la seva signatura i la seva mare al costat mirant. I el psiquiatre cedint els arxius perquè siguin exposats Però públicament. Però sap que és curiós? Hi ha coses que no les puc entendre. No, la manera tampoc, de començar tampoc. el programa, senyor Castellón, està Espanya inferma de pederàstia. Oh, Què volia, collonins? Eh? No, han detingut a mil en dos anys. És normal? No sé quins són els índexs de pederàstia del món. Doncs ja li Suposo jo. que estem dintre no, no, de la no. mitjana. No, no, ni a, ni a Espanya, tampoc, perquè des que internet s'ha posat en marxa, ha excitat, això li dirà qualsevol investigador, ha excitat, a les ànsies de buscar sexe, vulguis que no en menors. Però, Present, que però presentacions com aquesta ajuden a paivagar-ho o ho exciten ajuden més? Ajuden a parlar-ne d'una cosa que fins ara no es parlava. I tres de cada sis nenes d'aquest país, catalanes també, han eh, patit abusos però sexuals. Però si vostè no en parla, vostè fa recreacions, vostè fa morbo, sap senyor que que és Castelló. Greu? Sap el que és greu? Fa morbo, es... fa truculència. No, no, el, el que és greu és que traiem tres nens amb drets, amb 18 anys, dient que van ser víctimes d'una xarxa de pedrastes mai detinguda, i Fiscalia de Menors no obre un, una investigació. I vostè, en comptes de preguntar-me, Albert, qui són els que ho van fer, em pregunta si tenen els drets signats. Perdoni, és que és programa de crítica de televisió. Ah, si favor. vostè vol entrar en un litigi amb la policia, que té tot el dret, i si la policia fa mal les coses... Ens quedem coses, amb l'anècdota. No, ens quedem amb la recreació, amb la salsa de tomàquet, amb els jubilats, amb, amb el pobre nen que fa vuit anys va perdre la mare i ara es troba esquitxat una altra vegada en un programa de televisió. Ens trobem amb, unes, amb un psiquiatre els drets que té de les uns víctimes. arxius que són d'alguna manera trets, així, per art... Els drets de les víctimes no respecten Vostè em parla de dret de la intimitat quan estem parlant de violacions sistemàtiques mai condemnades. Miri, i nosaltres en aquest programa, senyor Castellón, sempre parlem de respecte a l'audiència. Absolutament. Crec que vostè ha seguit una progressió apassionant, però des del nostre punt de vista, amb aquest programa de la Uella... És clar que té programa per molts anys, perquè encara recordem el carnicero de Rostov, 53 assassinats que ens va no detallar vostè un darrere de l'altre. No els hi podem posar perquè acabaríem a les 5 del matí. Però vull dir, amb aquest tipus de programes... Però la veritat no ha de fer por. No, fer no, no si sí, no és la veritat. Com és no? la gratuïtat no, no. de recrear crims que sabem com van anar Escolti. i que ara... Un programa que comença a les 12 de la nit acaba a les 2 de la matinada, que es diu El rastro del crimen, que no està en horari infantil i que no pretén ser un informatiu, és sincer. El que m'emprenya molt és que amb un telenotícies del migdia veixi un assassinat en directe, cosa que veig, a qualsevol cadena a les 3 de la tarda. Ah, banda. no, això estic d'acord. Doncs això és la tècnica... Jo no amago. Perdoni, això, jo és tèc... això és la tècnica del i tu mas. No, no. Els, no. els informatius més que jo, jo que el jo el que ho faig. faig de nit. Jo ho faig de matinada. No, no, jo sé el que els faig. informatius més que ho fan a les 9 de la nit. Senyor Castellón, de totes maneres, trajectòria apassionant. Nosaltres el continuarem seguint. Creiem, que sí, eh? creiem, de totes maneres, que té un punt de truculència que comprenem que aquestes combinacions de pederàstia, nen petit, eh, vull dir que això ven molt, fan pujar l'audiència, abans ho ha dit vostè, eh, no esperem que de totes maneres se sossegui, perquè això del rastre del crimen, el dia que arribi a Puerto Urraco, pot ser horrorós. Recorda la matança de Puerto Urraco? I tant, i tant. La tocarà? Segur. Em deixa, em deixa tremolant. Amics meus, me n'he anat de temps, no pot entrar el Pepito, no pot entrar l'estimable Jordi Gavaldà, que havia de parlar de ciclisme, la propera setmana. Gràcies. Vosaltres, per venir de públic, 933107460, per trucar-nos, enviar-nos el que vulgueu, telemonegal arroba barcelonatv.com. Gràcies, Albert Castellón. Una abraçada, ha estat una abraçada. Ple. Sense dos, no hi ha entrevista. Gran Via 2 t'ha ofert aquest espai.